dins de foc, sembrant tempestes. Ara som dos fills del sol en aquest desert. Mai més massa tard per tornar a començar. Per sortir a buscar el teu tresor. Camins, somnis i promeses. Camins, ja som nous. Senyores i senyors, amics i amigues, benvinguts a aquesta tarda al Teatre de Blanes. Cal dir, avui vivim uns moments històrics, sense cap mena de dubte, uns moments que no podem deixar passar-nos per sobre. El país és més viu que mai, la consciència nacional està més escampada que mai. Avui, més que mai, la història ens convoca a veure i a viure, amb il·lusió, tenacitat i valentia, un dels capítols que han de ser els més gloriosos de la nostra vida comuna com a país. Ens ho devem i sobretot ho devem a la gent que ens ha precedit. Hem de començar des de la base, des del carrer, des de l'associació de veïns, des de l'AMPA, des de les entitats de les quals tots formem part. Avui el que fem és donar el nostre particular tret de sortida al camí que ens ha de tornar a l'Ajuntament de Blanes, perquè treballar per un Blanes millor és també treballar per una Catalunya millor. Avui tenim el goig de donar una nova corrent d'aire fresc a la política municipal, com ho fem també a nivell nacional. I ho farem amb coratge, amb serenitat, amb valentia i amb humilitat. Tenim l'experiència, tenim el projecte, tenim les eines per tot allò que ens proposem, per un Blanes i per una Catalunya molt millor, més justa i sobretot més lliure. Us toca, no? Quina barra, tio. Però per què no ens van voler preguntar com volíem utilitzar la pasta que sí que teníem? ¿Qué vols dir? Dime, Mónica. No, ahora no puedo, es que tengo que ir con Poli y con la peña del Insti. Mañana me paso y hablamos de lo del verano, ¿vale? Ya, tía, yo me flipo. Otra vez sin becas para los campamentos. Vale. Un beso. Què deies? Sí, tia, que per què no ens van preguntar nosaltres, els ciutadans, què volíem fer? Només digues què penses lluny de contra hivern. Un dilluns perfecte, bicicleta sense mans, tinc un pas de zebra nou recent pintat. Vol gelat de menta, les finestres semblen de paper mullat. Tant soroll que falta l'aire, he perdut la brúixola i el nord que dec haver guardat per aquí. Deixa't de paraules, ara penja des d'un arbre aquesta llum de contra hivern. Tant costa això de preguntar a la ciutadania? Jo passo ja de votar ciutadana, només volen la meva opinió cada 4 anys. Si tu no pots votar, Laura, que només tens 16 anys. Veus? Per què no podem votar els joves de 16 anys? És que és totalment injust, eh?
a tots. Algun tema que expliqui algun barri de Blanes, o el model de festes majors, o qualsevol tema que impliqui una participació entre tots. Exacte, Laura. Participació és democràcia, però cada dia, no cada 4 anys. Anem-hi? A la línia recta, bicicleta sense llum, un satèl·lit que comença on perdo el cap, un camí fet d'herba als teus llavis. A la línia recta, bicicleta sense llum, un satèl·lit que comença on perdo el cap, un camí fet d'herba als teus llavis són de vidre congelat. Vaig descalç i penso imatges cegues de les platges que només puc... Prou. Molt bona tarda a tothom. Ens vam proposar omplir el teatre i ho hem aconseguit. Gràcies a tots per estar aquí avui amb nosaltres, recolzant aquest nou projecte d'aquest nou candidat que tenim per Esquerra per l'Ajuntament a Blanes. En primer lloc també, a part de donar-vos la benvinguda, vull agrair al nostre president d'Esquerra Republicana, l'Oriol, que avui ens acompanya i ens doni l'empenta cap a aquest camí que ara comencem. Us he de dir que Esquerra Blanes ha estat ja molts anys en les institucions, ajuntaments i sempre, encara que fora, hem estat treballant pel poble i per la gent. A partir d'ara, amb aquest nou projecte, tenim nova gent, tenim jovent, estem molt integrats en moltes associacions, veïns... Bé, tenim l'esperança que aquesta vegada sí que entrarem a l'Ajuntament perquè hem d'entrar. Hem de fer... Sí, i guanyarem. Perquè el que hem de fer és una política municipal per a tots, justa, democràtica i també independentista. Jo no us faré un discurs més llarg perquè no em toca. Jo us agraeixo de tot cor que estigueu aquí amb nosaltres, que ens dongueu aquest alè i aquesta força per tirar endavant. Moltes gràcies. No he dit res de lo que dius. El meu gendre ja fa 2 anys que està sense feina. La meva filla treballa més de 9 hores al dia per menys de 800 euros al mes. I amb els petits, què he de fer? Els he d'ajudar, els hi passo diners cada mes. Això és una de les coses que ara no ets la primera, que jo ho he sentit i ho sé que passa. És que el que s'ha de fer és, primer de tot, les persones. I tant. El benestar s'ha de tenir, la gent gran, els infants, la joventut. Diu, si no fem això, no s'arreglarà. I sobretot tenir un habitatge que sigui digne. I tant, Hermínia. És que l'Ajuntament el que ha de fer és donar suport a les entitats, plataformes i associacions que ja estan lluitant per defensar els drets d'aquesta gent que estan patint la crisi. Els hi haurien de posar fàcil, no et sembla? No en treballs. La fraternitat és un dels valors més importants que té el Repúblic. I que hem de tenir sempre presents. Sempre. Aquests valors humans. Perquè si no, no farem res. Hermínia, has vist quina hora és? No. Doncs sí. Anem passant. Deixa't de paraules, ara penja des d'un arbre aquesta llum de contra i vent.
penses, què penses? A la línia recta, bicicleta sense llum, un satèl·lit que comença on perdo el cap. Un camí fet d'herba, els teus llavis són de vidre congelat.